El Mundial arribava a un cap de setmana decisiu per la lluita pel Mundial i que així ha sigut, encara que no s'hagi decidit el Mundial, està molt a prop. Això ha sigut l'actuació d'equips i pilots al Gran Premi de Malàisia al circuit mític de Sepang. Com sempre, comencem amb els pilots que no han pogut acabar la carrera. Trobem Luca Marini que després d'un bon cap de setmana tan sols ha pogut completar una volta perquè pareix ser que ha tingut un problema greu amb la moto i ha hagut d'abandonar la carrera. També no ha pogut acabar el japonès Tetsuta Nagashima, que només ha pogut donar 4 voltes fins que ha caigut i ha tancat la carrera d'aquesta manera. I tampoc l'han pogut acabar tant Fabio Di Gianantonio com Darryn Binder, els dos que després de donar unes quantes voltes, 10 per a ser exactes, han tingut desgraciadament un toc entre ells dos i els dos han acabat a terra. I per finalitzar amb els pilots que no han pogut acabar la carrera, trobem a l'espanyol Jorge Martín, que després de fer un cap de setmana espectacularment brutal, ixia en la pole en la primera posició i després de tirar unes quantes voltes en primera posició dominant tota la carrera, quan havia aconseguit ja escapar-se dels seus perseguidors ja quasi per 2 segons, que eren Pecco Bagnaia i Enea Bastianini. Després de dominar 6 o 7 voltes ha tingut un accident, la moto se li n'ha de davant i ha acabat també abandonant la carrera. I començant amb els pilots que sí que han pogut acabar la carrera, trobem en última posició a mallorquí Joan Mir, que després d'haver fet un cap de setmana prou bo ha acabat en l'última posició. En 18a posició trobem l'australià Remy Gardner, que bé, ha tingut un cap de setmana prou roïn, ja que va classificar en 20a posició i ha acabat en 18a posició. Per davant el català Àlex Márquez, que també ha tingut un cap de setmana per a oblidar, ja que tant en entrenaments com en classificació no va aconseguir el ritme que necessitava, va classificar en la posició 21 i ha acabat en la 17a posició. Decepcionant 7a posició per a Maverick Viñales, que després d'un cap de setmana prou regular, que ja acumula 2 carreres quedant molt al fons de la graella, després d'uns tants bons caps de setmana com ens tenia acostumats. Les dues Aprilis han tingut molts problemes de tracció, el que ha fet que Maverick se n'anara fins al fons de la graella i quedarà en 7a posició. 15a posició per al madrileny Raúl Fernández, que avui ha completat una molt bona carrera i en general ha completat un molt bon cap de setmana, encara que en classificació no farà molt bona classificació i quedarà 22è, ha pogut remuntar moltes posicions i quedar en la 15a. 14a posició per al català Pol Espargaró, que si bé durant el cap de setmana no ha destacat massa, va classificar en 17a posició, avui en carrera sí que ha tingut uns bons adelantaments i ha pogut quedar en 14a posició. I esperançadora 13a posició per al portuguès Miguel Oliveira, que si bé durant entrenaments i classificació va fer un cap de setmana prou desastrós, ho ha pogut solucionar durant la carrera, ja que eixia en 17a posició i ha augmentat moltes posicions, ha avançat moltes motos, molts pilots i ha pogut acabar en 13a posició. I per davant el britànic Cal Crutchlow, que el trobem en 12a posició. Realment Cal Crutchlow està completant des de que va vindre en substitució d'Andrea Dovizioso una temporada magnífica. Quasi sempre està en els punts, quasi sempre classifica bé, quasi sempre fa bones carreres, així és que una 12a posició més que merescuda per al britànic. Polèmica 11a plaça per a Franco Morbidelli, ja que després d'un bon cap de setmana per a ell, tant en entrenaments com en classificació, va completar un cap de setmana molt bo, encara que, com dient, amb moltes polèmiques, ja que va ser sancionat per anar molt lent en la pista i molestar a altres pilots. Avui en la carrera no ha sigut menys, una 11a posició molt disputada i molt controversial pel toc, entre altres coses, que ha tingut amb Aleix Espargaró. Un Aleix Espargaró que s'ha desunflat completament en esta segona meitat del campionat i que aconseguia una 10a plaça que no li val per a res i perd la lluita pel Mundial. Després d'un cap de setmana prou roïn, una carrera que també ha sigut un poc mediocre. Com diem abans, ha tingut molts problemes les dos Aprilis, tant Maverick Viñales com Aleix Espargaró, amb la tracció i han fet tot el que ha pogut. Malauradament no ha servit per a complir els seus objectius. Aleix s'oblida ja de la lluita pel Mundial i ara haurà de lluitar amb Enea Bastianini per la 3a posició de la general del campionat. I segons paraules seues, molt trist i molt decebut tant per la carrera d'avui i els tocs que ha tingut prou polèmics amb Franco Morbidelli, com òbviament per l'abandonament de la lluita pel Mundial. I molt bona 9a posició per al francès Johan Zarco, que després de completar un cap de setmana desastrós completament, durant la carrera ha demostrat que sí, que és molt ràpid i que pot avançar a molts pilots. De fet, eixia en 18a posició i ha acabat en 9a posició, així és que un bon cap de setmana per a ell. Per davant, com sempre, Brad Binder en 8a posició, el sud-africà que sempre acostuma a fer un cap de setmana prou tímid, però quan arriba a la carrera demostra que és molt bon pilot. Després de fer una classificació prou normaleta, 13a posició, ha aconseguit avançar alguns pilots i acabar finalment
finalment en 8ª posició. Per davant del sud-africà, i tal com ell va preveure, una 7ª posició per a Marc Márquez. Després de completar un cap de setmana prou esperançador, perquè va classificar en 3ª posició, ja ens avisava, segons paraules seues, no estic per a fer pòdium, estic per a quedar entre el 5è i el 10è, més o menys. Ell va dir que normalment quedaria entre la 7ª i la 8ª posició, tot el que fora de 5è cap amunt seria un regal i tot el que fora de 10è cap a baix seria un poc desastre. Així és que finalment ell ha fet la seva carrera a poc, se li ha anat desunflant el ritme i finalment, i com ell ens va avisar, una molt bona 7ª posició per a Marc Márquez. En 6ª posició, l'australià Jack Miller, que ha fet molt bona carrera després d'eixir 14è, ha avançat un muntó de pilots, tenia prou bon ritme encara que no li ha donat temps a arribar al cap de graella, així és que una 6ª posició per a ell. I segon cap de setmana consecutiu que Alex Rins ens dona molt bon espectacle. Durant els entrenaments i la classificació va fer un molt bon ritme, una bona classificació en 5ª posició i avui en carrera més del mateix. Ha completat una carrera molt bona, prou ràpid, encara que no tenia el ritme superior com per arribar al grup de davant. Així és que classifica en 5ª posició i la carrera l'acabada en 5ª posició. I més del mateix per a la 4ª posició. Trobem l'italià Marco Bezzecchi, consagradíssim ja com rookie de l'any, que ha completat un cap de setmana espectacular. Després d'uns entrenaments i una classificació molt sòlida, eixint en 4ª posició de graella, al començament de la carrera ha perdut algunes posicions, però a poc ha anat recuperant ja que tenia prou bon ritme, fins i tot quasi arriba a Fabio Quartararo, encara que finalment no ha pogut, així és que classifica en 4ª posició i ha acabat en 4ª posició, un cap de setmana molt redó per a l'Itàlia. I ja entrant de ple en el pòdium trobem en 3ª posició el francès Fabio Quartararo, que avui sí podem dir que ha sigut el Fabio de fa un temps. Després de la caiguda lliure que duia en estos últims grans premis, Fabio avui ha demostrat el gran pilot que és, fent un verdader carrerón. Quan pensaven que se li anava a desunflar un poquet el ritme, ell ha continuat tirant i poc li ha faltat per agarrar al segon i al primer. Encara així una 3ª posició que li deixa només a 2 punts de Pecco Bagnaia per a l'última cita de l'any en València i que bé, ha posposat la pèrdua del campionat per a l'última carrera, ja que ho té molt difícil, encara que mai podem saber què passarà perquè això és MotoGP, però verdaderament ho té molt difícil per alçar-se amb el triomf. Tot i així, com diem, una 3ª posició molt bona per a ell, ha fet molt bon cap de setmana en general i una carrera molt sòlida. I en segona posició trobem a l'italià Enea Bastianini, la bèstia, que un cap de setmana més li ha fet honor al seu malnom. Classifica en segona posició i avui en la carrera ha donat prou guerra. Ha mantingut la posició durant quasi tota la carrera en segona posició fins al final, però el que ell no contemplava és que davant anava a estar Pecco Bagnaia. Així que quan Pecco li ha avançat no parava de tirar, estava molt apegadet darrere de Pecco i ha demostrat que sobradament podia guanyar la carrera. Tant és així que ja quan s'ha vist molt abrumat perquè anava prou sobrat, li ha tirat la moto un parell de vegades i li ha adelantat a Pecco Bagnaia durant un parell d'ocasions. Però, òbviament, al final ha decidit baixar una marxeta i deixar que Pecco Bagnaia es fera amb la victòria, ja que Pecco s'estava jugant el Mundial. Tot i així, Enea ha pogut causar més d'un infart en el box de Ducati, ja que estaven veient tant a Gigi Dall'Igna com a Davide Tardocci, directius de la marca italiana, a punt d'infartar pel que estava fent Enea Bastianini, tirant-li la moto a Pecco, intentant adelantar, molt apegadet a ell, i en algun moment tots temíem que pogueren caure a terra. Per sort per als italians no ha corregut així, i el que ha passat és que en primera posició trobem a Pecco Bagnaia, l'actual líder del Mundial, a només 2 punts per alçar-se amb el triomf. Ha fet una eixida espectacular, jo crec que de les millors eixides que hem vist en MotoGP últimament, ja que eixia en 9ª posició i en la primera curva ja estava en segona posició. Ha avançat a 7 pilots en 300 metres i un molt sòlid, concentrat i concís Pecco Bagnaia ha aconseguit finalment avançar a Enea Bastianini després de, com diem, una guerra pràcticament d'infart per a fer-se amb el triomf d'aquesta carrera i donar ja sí que un colp quasi definitiu a la lluita pel Mundial. Així és que això és el que ha passat al Gran Premi de Malàsia, un gran premi pràcticament decisiu per a la consolidació del campió del món. Ja s'han desfet tant d'Enea Bastianini com d'Aleix Espargaró per la lluita pel Mundial i ja només en queden 2 contendents, Fabio Quartararo per una banda i Pecco Bagnaia per l'altra. La baralla està ahí perquè en València pot passar de tot, última cita del campionat,
però tot s'ha de dir, Pecco Bagnaia ho té molt de cara. Només hauria de sumar 2 punts per a fer-se amb el títol. I per a que guanyara Fabio Quartararo ha de passar alguna cosa molt estranya, i és que Fabio Quartararo guanya la carrera i Pecco Bagnaia quede molt arrere en la graella. Mai sabem què pot passar, com hem dit abans, això és MotoGP. Així és que fins així el resum del Gran Premi de Malàsia. Volia finalitzar aquest vídeo ja que en aquest circuit és molt especial per a aquells que ens agraden molt les motos, fent-li el meu xicotet homenatge a Marco Simoncelli, que avui es complixen 11 anys de la seva tràgica mort així en aquest mateix circuit, un circuit en el que es va proclamar campió del món i pocs anys després, desgraciadament, va morir. Així és que vull acabar el vídeo recordant aquella carismàtica figura de Marco Simoncelli. Espero que vos hagi agradat molt aquest resum i ens veiem l'última setmana a València. Adeu!